Les principals organitzacions agràries de la Comunitat Valenciana s'unixen per a denunciar la crítica situació del sector i demandar mesures a totes les administracions. Hem celebrat la reunió de les organitzacions agràries i les cooperatives i tot el sector organitzat estem disposats a fer una primera fase d'actuacions reivindicatives per a llamar l'atenció del govern i que d'una vegada per totes es posi les piles i ens doni solucions i reivindique també en Brussel·les allò que reivindiquem, que són els acords internacionals en reciprocitat i, naturalment, una garantia de renta i preus dignes per als agricultors. Ava Asaja, Asaja Alacant, la Unió Llauradora i Ramadera, la Coordinadora Llauradora del País Valencià i la Unió de Xicotets Agricultors i Ramaders, UPA-PB, juntament amb cooperatives agroalimentàries de la Comunitat Valenciana, estableixen un pla d'acció amb mobilitzacions a Alacant el 12 de febrer, Port de Castelló el 15 de febrer i Port de València el 22 de febrer. Són les primeres actuacions, després d'haver estat ja en Brussel·les, en Madrid i en altres llocs fent protestes. Esperem, naturalment, una bona participació i, a més, donem contestació en la decisió que avui han pres totes les organitzacions, que és no participar en el grup mixte de contacte de Cítrics, que se celebra en Portugal per les declaracions i ingerències malintencionades de representants de França contra les nostres fruites i hortalisses, i especialment contra les tomates. Les entitats agràries no descarten prolongar les protestes segons la resposta de les administracions. A més, sol·liciten reunions amb la delegada del govern i subdelegats del govern, així com amb el president de la Generalitat Valenciana i els consellers d'Agricultura i Medi Ambient. Creguem que és una forma també de protestar de que entre companyeros en Europa, on tots tenim les mateixes obligacions i drets, no podem acusar-se uns a altres, sinó acusar a la Unió Europea d'aquestes actuacions que no donen reciprocitat i mesures fitosanitàries que, des de luego, no quadren, perquè cada dia tenim més plagues i cada dia tenim menys productes per a defendre la sanitat i la qualitat de la nostra fruita i les nostres hortalisses. El sector agrari alerta sobre la crisi de rendibilitat, l'abandó de camps i el despoblament rural. Entre les seues demandes es troben reorientar les polítiques europees, reciprocitat en acords comercials, reducció de burocràcia, major control fitosanitari, mesures enfront del canvi climàtic, compliment de la llei de la cadena alimentària i canvis en les assegurances agràries per a pal·liar la sequera, entre altres.